Hola, hola, bon dia, benvinguts. Benvinguts a tots i a totes en aquesta primera sessió de la nostra escola d'estiu de la FEDE.cat, Organitzacions per la Justícia Global. Avui parlem de justícia global i aquesta sessió és l'única sessió de tota la nostra escola d'estiu que és oberta a entitats no federades, o sigui que benvinguts i benvingudes tant la gent que ens acompanyeu avui que formeu part d'entitats federades com la gent que no formeu part d'entitats federades. Ens agrada molt que avui ens acompanyeu per poder parlar de justícia global. Com sabeu, nosaltres des del 2013 doncs, ens diem així, de la FEDE.cat, Organitzacions per la Justícia Global. Avui tenim... Haig d'avisar-vos d'un petit canvi perquè finalment al cartell estava anunciada la participació de la Pepa Martínez, de la directora de la FEDE.cat, per causes alienes a la seva voluntat avui no podrà acompanyar-nos, però tenim una substituta de luxe, o sigui que no passa res. Bé, doncs una mica el que avui farem és una cosa, intentarem que és superdinàmica i superentretinguda. Llavors, això, com us explicava, des del 2013, doncs nosaltres ens diem la FEDE.cat, Organitzacions per la Justícia Global. Com sabeu, o si no ho sabeu, us ho explico ara, abans hi havia 3 federacions d'organitzacions. La Federació Catalana d'ONGs de Drets Humans, la de Pau i la de Cooperació i Desenvolupament. Després de tot un procés vam decidir fusionar-nos i d'aquesta fusió va néixer la FEDE.cat, Organitzacions per la Justícia Global. El que no sap molta gent és com vam arribar fins aquí. I, de fet, aquesta nova denominació també va ser el fruit de tot un procés llarg de debat i de participació en el qual vam debatre cadascun dels elements d'aquest nom. O sigui, sobretot no tant de la FEDE.cat com d'aquesta denominació que acompanya el nom d'aquest claim. Llavors, tant federació com organitzacions com PERA, com justícia global, van ser posats a debat i es va decidir, entre moltes altres possibilitats, que el nom en el qual ens reconeixíem a partir d'aquesta refundació era justament aquest. Llavors, des del 2013 fins ara, que ja han passat 7 anys, que s'han de mentida, però ja han passat 7 anys, doncs un dels objectius estratègics de la federació era justament això, intentar explicar aquest concepte i cada vegada més difondre el concepte, omplir-lo de sentit, omplir-lo de contingut i que cada vegada més entitats se n'apropiessin. I creiem que sí, que en aquest marge de temps hem aconseguit que aquest concepte sigui cada vegada més conegut, però cada vegada més també hi ha molta gent, o sigui, de fet, la pròpia federació ha crescut, o sigui, s'han integrat noves entitats, suposo que ara en parlarem, o sigui, cada vegada més entitats se n'apropien del concepte i se'l fan seu i volen una mica formar part d'aquest gran paraigües conceptual que és la justícia global. Bé, doncs d'això parlarem avui amb les dues persones que ens acompanyen. També us haig de dir que és el principi de la campanya de justícia global, o sigui, de la nostra escola d'estiu, però també que avui, justament avui, llancem una campanya relacionada amb el concepte i la llançarem avui en primícia una mica just en el moment que acabem aquest espai i que a vosaltres us la presentarem una mica en exclusiva, d'acord? O sigui que tindrem una miqueta de sorpresa. Llavors, després de dit això, o sigui, sense enrotllar-me molt més, doncs passo a presentar-vos les dues persones que ens acompanyen avui. Les dues persones que ens acompanyen avui són totes dues membres de la Junta Directiva de la Federació. Es tracta, per una banda, de la Júlia Granell, que és la nostra vocal de l'eix de... Els eixos és com anomenem nosaltres els grups de treball formats per diferents entitats on precisament es debaten sobre alguns temes estratègics. Llavors, la Júlia és vocal
de l'eix de feminismes i horitzontalitats. Ella és postgraduada en Cultura de Pau, ha fet el màster en Ètica i Política, Ciutadania i Drets Humans i té un altre màster d'Igualtat i Equitat en el Desenvolupament, o sigui que ja podeu veure una mica per on van els seus interessos. Ella va coordinar el Servei Civil Internacional i ara forma part de l'equip de Novac i, a més, és creadora i sòcia d'una consultoria que es diu Obliquas, que se'n defineix com una consultoria per a la justícia global, precisament. I, per una altra banda, tenim el Xavi Casanovas. El Xavi Casanovas és un dels nostres vicepresidents, és membre de la Comissió de Codi Ètic, és vocal de l'eix de Drets, Llibertats i Convivència. Ell és llicenciat en Matemàtiques, màster en Administració d'Empreses i també és director de Cristianisme i Justícia. I, a més, és coordinador i portaveu de la Plataforma per una Fiscalitat Justa. Ell és una persona que també en el passat ha estat vinculada a la coordinació dels fòrums socials mundials, aquests espais de trobada que tant tenen a veure precisament amb aquest concepte de la justícia global. Bé, doncs, intentarem, com estava previst en el programa, que la conversa no duri més enllà d'una hora, i sí que, encara que intentarem que sigui ràpid, també intentarem que hi hagi algun petit espai de participació, o sigui que teniu l'espai de xat disponible aquí baix, o sigui que si voleu fer comentaris, doncs ja podeu anar fent les preguntes aquí al xat i al final intentarem recollir-les. Bé, doncs per començar amb això de la justícia global. Júlia, Xavi, què és la justícia global? D'entrada, anem a posar una mica de marc, no? O sigui, a nivell teòric, d'on sorgeix aquest terme i per què és necessari, a hores d'ara, per què es va considerar, per què la Federació va considerar que era necessari parlar, a hores d'ara, en termes de globalitat. Qui vol començar? Xavi? Júlia? Vinga, em llenço jo. Vinga. Bon dia a tothom. Gràcies a la FEDE per organitzar aquesta escola d'estiu, que jo crec que a molts ens servirà també aquesta setmana per aprendre algunes coses, diguéssim, i per connectar-nos amb algunes persones. Res, anant al tema, no sé, jo crec que el marc de la justícia global, jo crec que és fàcil d'entendre si ens imaginem d'alguna manera quin és el món en el que vivim. Jo crec que som plenament conscients tots de que la justícia en el món no es realitza d'una manera plena en aquests moments. El món està ple de desigualtats de tot tipus, hi ha inequitats flagrants que d'alguna manera ens trenquen per dintre com a éssers humans. Vivim en un món d'éssers humans de primera i de segona categoria. Les lleis no són iguals per tothom, i ho sabem. No tothom és tractat en el món de la mateixa manera i amb la mateixa dignitat. I, per tant, d'alguna manera, parlar de justícia global és posar tot això sobre la taula i afirmar rotundament que tot això vol ser canviat. I, a més, en aquest context en el que vivim, diguéssim, en ple segle XXI, que és el context de globalització, i, per tant, en un context en el qual hi ha lluites de corrents hegemòniques i contrahegemòniques respecte a quin és el relat i quines són les agendes que volem per al nostre món. Quan es parla de justícia global, entenem, i jo crec que aquesta és la gràcia del concepte de justícia, és que en un sentit ampli, quan parlem de justícia en termes materials, i que, per tant, vol dir purament de redistribució de l'economia i de la riquesa. Vol dir que parlem de justícia també en termes democràtics, i aquí hi ha tots els elements que tenen a veure amb els drets civils i amb la representació democràtica i política, també. I vol dir que parlem de justícia també en termes d'identitat i, per tant, de reconeixement de les minories religioses, de gènere. I, per tant, aquest paradigma de la justícia global jo crec que intenta incorporar totes aquestes dimensions. La dimensió de justícia econòmica a través de la redistribució, la dimensió de justícia política i democràtica a través de la representació i la justícia des d'un punt de vista de la identitat, que és a través del reconeixement. Jo crec que és un paradigma, el de la justícia global, que ens ajuda a caminar cap a un horitzó de realització.
Moltes gràcies. Júlia, alguna cosa més que afegir? Bueno, està molt explicat, però sí que jo estava pensant com més també en la banda de referents teòrics que també ens aboquen com a veure, com que en aquest món interconnectat que ens està explicant el Xavi, com on totes les desigualtats ens afecten en diferents nivells i a diferents llocs, sí que crec que és important el que ens proposa la justícia global, que és de veure que l'impacte de les decisions que es prenen en un lloc com són els països enriquits, tenen el seu impacte en directe en tots aquells llocs dels països empobrits. Llavors crec que això és molt interessant per realment veure que al final tot això és com un teixit on totes estem involucrades i que les decisions que prenem en un lloc afecten directament a un altre. I crec que és interessant en aquest sentit com tota la proposta de la justícia global, perquè justament com ens està proposant que veiem aquesta relació directa entre llocs i que a la vegada superem també, com veure aquesta dicotomia de països enriquits, països empobrits, i ho veiem com en un marc global on hi ha unes causes i unes conseqüències que tenen molts cops efectes en diferents llocs. Jo, sí, a mi m'ajuda molt quan pensem en justícia global o quan ho expliquem, també fica exemples molt concrets. Llavors, crec que de les últimes setmanes un exemple molt concret podria ser el de totes les protestes de Black Lives Matter, que crec que és molt interessant veure-ho, que demandes de justícia global que passen per uns fets ocorreguts en un lloc molt concret s'escampen per tot el món perquè al final hi ha moltes persones en diferents llocs vivint la mateixa opressió. Llavors, crec que quan ho analitzem des d'exemples molt concrets, com pot ser aquest, com pot ser totes les manifestacions per justícia climàtica o les vagues del 8M, que són opressions concretes que viuen un col·lectiu, però que no és un col·lectiu que estigui a tal país, sinó que ja són reivindicacions i situacions que ens trobem a molts llocs del món perquè al final tots vivim en un sistema capitalista salvatge que ens afecta en diferents vessants. Llavors, jo crec que és interessant veure aquests referents teòrics, però també analitzar-ho molt en la pràctica de què passa quan hi ha un fet i quan això s'escampa, com hem vist amb les protestes d'aquestes últimes setmanes, i crec que això al final és com l'exemple clar que serveix per entendre la justícia global. Jo diria, a més, que justament si hi ha algun paradigma o hi ha alguna cosa que identifica plenament el segle XXI és aquesta dimensió d'interrelació, de transversalitat, tot està relacionat, i per tant jo crec que reclamar justícia global d'alguna manera reclamar que aquestes relacions que han nascut en l'era de la globalització i que ja venien d'abans, diguéssim, siguin el més justes i equitatives possible. I jo crec que és aquest l'horitzó en el que ens movem. I, evidentment, jo crec que el que recull la justícia global no apareix del no-res, sinó que recull d'alguna manera tota una tradició i tot un seguit de lluites i de reclamacions i que, per tant, té tot el sentit del món que la FEDE, diguéssim, ara en parlarem, suposo, es digui o agafi o abordi aquest nou paradigma com venim del món de la cooperació, venim del món de la solidaritat entre pobles i cultures, venim del món del treball per la pau. Tot això, d'alguna manera, es tradueix o evoluciona en aquest nou paradigma de justícia global en ple segle XXI, tenint en compte que allò que més ens defineix probablement en aquests moments sigui la interrelació, la connexió entre causes i conseqüències a nivell de tot el món. Jo crec que, com deia la Júlia ara, si analitzes qualsevol dels fenòmens socials que vivim en aquests moments, trobaràs tota una sèrie de causes i de conseqüències en aquest fenomen en les quals no hi ha, com qui digui, societat que no estigui implicada. Pots agafar l'exemple de les persones migrants i refugiades que venen aquí i trobes des de relacions econòmiques desiguals que motiven aquests desplaçaments fins a guerres i violències en els països d'origen, en molts casos alimentades per indústries armamentístiques nostres. I, per tant, aquesta connexió l'anem veient fins a polítiques de frontera que són racistes i absència d'acollida i de refugi dintre de les nostres fronteres, també fins i tot la persecució de qui busca donar asil. Per tant, tu tens amb un fenomen social tota una sèrie de causes i de conseqüències que estan relacionades i on, d'alguna manera, totes les nostres societats del món hi tenen alguna part i formen part d'aquesta cadena. Diguéssim, hi ha tot un cercle en el qual tots, d'alguna manera, hi participem i jo crec que demanar justícia global és entendre, diguéssim, aquests fenòmens en aquest context global i intentar incidir per canviar-los. Molt bé, moltes gràcies. Ara, tal com deies, sí, parlem una mica de la FEDE perquè, tal com deies, aquest concepte no surt de no res, tal com has comentat, i recull
una mica les experiències, les tradicions i també el bagatge teòric de molts anys, de moltes lluites. Llavors, en aquest sentit, la FEDE.cat no deixa de ser una mica el mateix, no? Recull també el bagatge i l'experiència. Ara, en novembre passat, celebraven el 30 aniversari de la primera d'aquelles federacions, que era la de cooperació i desenvolupament. Llavors, en certa manera, la nova federació, òbviament, també recull tota aquella tradició i tota l'expertise prèvia. Però què suposa o quins són els canvis que suposen per una federació com la nostra? Doncs què ha suposat fer aquest canvi conceptual una mica, no? O sigui, com vosaltres des de la Junta ho enteneu, ho viviu, ho projecteu, quin és aquest canvi fonamental que vosaltres considereu que hem fet en adoptar aquest nou concepte? Ara em llanço jo. Per mi hi ha com el motiu de més de pes, si ho penso com així en el marc de la FEDE. Per mi el paradigma de justícia global entra com per fer palanca i avançar totes les organitzacions que, com antigament s'identificàvem en comparació, pau o drets humans, en un marc d'acció conjunta i d'imaginari col·lectiu. I crec que això és superimportant a nivell de tenir un discurs compartit que ens permeti com aquesta anàlisi en termes de globalitat que ara parlàvem. Llavors, jo crec que quan agafem aquest discurs compartit entre organitzacions, entra també una nova manera d'explicar la nostra tasca i el per què estem aquí i per què estem impulsant aquesta feina. I en aquest sentit, crec que és molt important en el marc de la FEDE veure com aquest canvi que, Montse, ens preguntaves respecte a les antigues federacions, en veure com tots aquells drets bàsics, civils, polítics que estàvem defensant en un lloc X, en projectes de cooperació, també, si ens analitzem des de la justícia global, també hem de posicionar-nos quan estem a casa nostra, perquè no podem deslligar la situació d'un país X amb el que està passant a casa nostra. I en aquest sentit, també per ficar exemples com concrets, per mi és molt important veure com aquest canvi de paradigma ens fa situar en una situació, per exemple, de desnonament, com al carrer on està la nostra operació. És a dir, si nosaltres estem lluitant pel dret a l'habitatge a tal país, serà molt difícil posicionar-nos quan hi ha un desnonament al carrer on treballem, a Barcelona o on sigui. Llavors, crec que aquí entra com aquesta necessitat de posicionament en temes com a casa nostra, que és molt important. I, per altra banda, crec que també allò que posa de valor com el nou enfocament de treball és que fins hi va haver un moment que tota aquella atenció o es posava més l'accent en la pobresa i com en temes més relacionats amb pobresa, i amb aquest nou paradigma passem a posar l'accent més en desigualtats, en drets humans, en feminismes, en migracions, en canvi climàtic, en el treball de les transnacionals. Llavors, jo crec que aquí és ampliar l'agenda amb temàtiques que al final estan interrelacionades per tot el tema que estàvem comentant ara amb el Javi. I també, per últim, també com la idea aquesta de, si ens pensem des d'un paradigma d'interconnexió, que al final no podem deslligar tot allò que a nosaltres està passant aquí a casa nostra del que està passant a un altre lloc, i veure també la responsabilitat justament que tenim com a persones que estem en països del nord i que tenen com els governs d'aquí i les empreses d'aquí, cap a països empobrits. Llavors, aquesta idea també de trencar el nord-sud, de trencar maneres de treballar més d'ells i els nosaltres, que això era un dels lemes de la campanya dels 30 anys i per mi és com molt significatiu per explicar aquest canvi i què es proposa a la nova federació. A mi, si em deixeu, us explico una anècdota que la Montse segur que se'n recorda, de quan fèiem les reunions, jo crec que d'això, el 2013, 2012-2013, al moment del canvi, de la fusió de les federacions i amb el canvi de nom, jo recordo algunes reunions que jo crec que ens convocaves tu, Montse, per parlar del tema d'aquest nom que havia de sortir i quin seria el nom i quin seria la marca, no? I quan parlàvem de la justícia global, jo explicava que jo vinc d'una entitat que es diu Cristianisme i Justícia i llavors dèiem, això la gent ho entendrà? Dic, doncs mira, nosaltres sempre s'han pensat que nosaltres érem una associació com de juristes, diguéssim, cristians, d'advocats, de jutges, o sigui, entendre el concepte de justícia vinculat directament a l'àmbit purament jurídic, no? I dèiem, no sé si ho entendrà perquè, clar, la cooperació s'entén molt millor. Doncs jo diria que en aquests moments, realment, justícia global ens ha vingut d'alguna manera com anell al dit per entendre el moment que hem viscut, tot el que estem vivint els últims 10 anys. I per res hi ha confusió, jo crec, en el terme, sinó més aviat
el que hi ha és acollida, fins i tot d'entitats que no haguessin pensat mai que estaríem en una federació com la nostra i que en el moment en què hem obert, diguéssim, amb aquest nou paradigma, diguéssim, les fronteres de la feina que podem arribar fins i tot a fer, jo crec que això s'entén perfectament perquè les entitats han començat a venir i a demanar, diguéssim, d'afegir-se amb una federació que va més enllà, diguéssim, de la cooperació com l'hem entès o del treball per la pau com l'hem entès en els seus inicis. I, per tant, evidentment, jo crec que la FEDE recull perfectament tota aquesta tradició, però, clar, ja sabem que tampoc parlem de cooperació avui igual que parlàvem fa 30 anys i que aquesta bidireccionalitat del que parlava la Júlia ara és clau i no podem entendre ara ja cap tipus de cooperació que no sigui entesa com aquesta solidaritat bidireccional. Igual que no podem entendre cap treball per la pau que no sigui un treball per la pura absència de violència, sinó per una cultura de pau i per un tipus de relacions també aquí que transformin la nostra dinàmica social. Igual que en l'àmbit dels drets humans. Ja no només com un marc formal o un paper que s'ha de signar, sinó com un moviment constant de materialització d'un programa que és universal. Tot això s'incorpora i s'hi afegeixen, a més, totes aquestes altres corrents o onades, diguéssim, dels últims anys, des de les últimes onades feministes que ens han impactat d'una manera brutal en la nostra manera de fer i en les nostres pràctiques, fins a tot el tema de la justícia climàtica, on tenim encara molt camp per córrer com a federació, perquè realment ens cal incorporar i forçar d'alguna manera, com qui diu, que els moviments organitzatius, socials, les entitats del nostre país treballin encara més per aquest tema que és tan clau i tan important, i tota la onada també de treball en l'àmbit, per exemple, de les migracions, del refugi i de l'asil, que hem vist com s'han anat creant grups de treball amb molta força a la FEDE. I, per tant, aquest concepte engloba tot això, ve de les 3 línies o eixos de treball històrics, però permet incorporar en totes aquestes altres corrents. I això s'ha vist realment en les entitats que s'han anat incorporant els darrers anys a la FEDE. Sí, jo amb això també, Javi, estava pensant... Ai, perdó, Montse. No, continua, sisplau. Que estava pensant que justament en veure com aquest discurs més compartit, de diferents lluites més compartides, crec que també és un aprenentatge per entitats d'ONG, com per una federació d'ONGs que abans tenia un altre discurs, veure també que l'internacionalisme o el treball més internacional no és propietat exclusivament de les ONGs i que tots aquells moviments socials o com societat civil organitzada que estan treballant per canviar les relacions de poder formen part d'aquesta justícia global. I en aquest sentit crec que és molt important també en aquesta nova federació veure la importància de reconstruir totes aquelles aliances o companyies que tenim les organitzacions que treballem per la justícia global, tant sigui a casa nostra com en altres llocs, més en clau de, al final som diferents propostes, diferents moviments que estan treballant per canviar les relacions de poder i com treballem entre nosaltres. Llavors, aquí crec que és molt important també que el nou discurs també porta, com tu comentaves, de treballar amb entitats de l'economia social i solidària, amb el cooperativisme, amb moviment feminista, justícia climàtica, i crec que aquí hi ha una renovació molt gran de totes aquelles xarxes amb les que s'havia treballat habitualment. I per mi això és molt important que les agendes com més tradicionals es fan, perquè com quan has de començar a treballar un moviment feminista d'un altre país, realment allò et toca a tu i segurament t'has de qüestionar coses que normalment has fet d'una manera i que has d'assumir privilegis, responsabilitats, i com aquí també canvia molt el discurs i és quan realment fem una aposta per la justícia global, quan estem canviant totes aquestes aliances o companyes de viatge. Doncs, efectivament, tal com dieu, el Xavi deia, com anell al dit. Bé, crec que en aquell moment es va tenir una bona visió estratègica una mica de futur, en part perquè ja es venia treballant en temes internacionals i som un dels actors de la societat civil que efectivament treballa en marc i en temes internacionals des de fa temps, però la realitat ens ha superat des de la crisi del 2015 amb el tema dels refugiats i les migracions, el 8M que es va internacionalitzar, tot el tema dels feminismes, el tema del canvi climàtic, per suposat la crisi de la Covid
i ara recentment tot el tema antiracista. O sigui, tal com deia la Júlia, hem ampliat les possibilitats i l'agenda de treball. Però, i també, com deia el Xavi, des del 2013 s'han incorporat a la federació prop de 30 entitats noves. O sigui que, efectivament, sembla que aquest concepte és un bon paraigües per totes aquestes noves entitats que treballen amb aquesta agenda més àmplia. Però, més enllà de treballar amb aquesta agenda, per tota una sèrie de causes i problemàtiques, la FEDE.cat també ha iniciat tot un seguit de processos interns de revisió. No és només per quina causa treballem o per quin trosset de justícia, quin trosset de justícia enfoquem, sinó com ho fem. I en aquest sentit jo us voldria que expliquéssiu una mica què significa aquesta nova manera, aquests processos interns de revisió. La Júlia ha participat molt activament en el tema dels feminismes, de com ser organitzacions feministes, en un protocol contra les violències masclistes, i el Xavi està molt vinculat a també tots els temes de revisió del codi ètic, en l'actualitat, que també s'ha iniciat un procés de revisió. Llavors, què significa, com s'ha de treballar, com ha de treballar una entitat per la justícia global? Bueno, és complicat de dir això, diguéssim. No direm nosaltres com ha de treballar una entitat, però sí que el que podem d'alguna manera és establir quines són aquelles coses que ens fixem de les entitats que volen incorporar-se a la FEDE o les darreres que s'han incorporat, quan els hem de fer una entrevista en concret, o sigui, què és el que mirem de la feina que fan, on posem els límits de quin tipus d'entitat pot entrar a la FEDE o no pot entrar, i alhora què és el que d'alguna manera com que ens agrada veure a totes les entitats que estem federades de com les entitats també van evolucionant, i hi ha entitats que ens sonen de tota la vida que si coneguéssim realment, i això és una cosa que convido a tota la gent de la FEDE i a la no de la FEDE, anar a investigar entitats d'aquestes de tota la vida. Aquests ja sí que fan, i vas a veure els projectes com els porten avui en dia i te n'adones que ha canviat molt la manera de treballar. Hi ha tot el que seria la part de relació amb contraparts, diguéssim. Jo crec que aquí la feina que s'està fent en aquests moments d'incorporació, ja no només de persones locals de països en els quals s'està treballant, sinó d'incorporació de la manera, de les seves cultures, de la seva manera de pensar, de la seva manera de fer, en les dinàmiques de treball d'aquí. És a dir, tot el tema de treball amb contraparts, diguéssim, i intentar buscar una total horitzontalitat o simetria en la feina, jo crec que és una cosa que a mi em sorprèn quan entrevistem entitats de veure quin és el treball que s'està fent en aquests moments en alguns països, en alguns grups concrets. La veritat és que és bastant impressionant. I després, una de les coses que potser ens fixem més avui en dia és tot el que té a veure amb coherència de polítiques internes de les entitats. És a dir, el buscar que les entitats realment, allò que diuen i allò que fan, vagi de la mà, i que no hi hagi contradiccions, les tenim tots, diguéssim, i evidentment les portem com podem, però sí que hi hagi aquesta voluntat d'alguna manera de treballar-les i de superar-les. I això té a veure des de dinàmiques i de polítiques internes a les entitats en l'àmbit de les cures i de tot el tema de gènere, que això la Júlia pot explicar una miqueta més, però fins i tot el fet d'intentar treballar amb economia social i solidària i que, per tant, els nostres proveïdors, les contraparts també amb les que treballem formin part d'alguna manera d'aquesta dinàmica de transformació global, i això és una cosa que jo crec que és molt important. I després que tot el conjunt de pràctiques de les entitats d'alguna manera sigui transparent, sigui obert, pugui ser realment qüestionat i no hi hagi cap mena de problema, perquè això és el que ens permet a tots d'alguna manera millorar i anar avançant cap a aquest horitzó del que parlàvem abans. I, per tant, avui en dia tenim, i hem entrevistat els últims anys, entitats de molts tipus, des d'entitats que es dediquen a la comunicació exclusivament, entitats de grups de fotògrafs que munten una cooperativa i que tenen com a missió intentar de traslladar aquí les imatges a través de la comunicació, diguéssim, intentar transformar les nostres societats i de la comunicació de les realitats que ells veuen a tot el món, fins a entitats purament, que diríem, culturals, des d'entitats que es dediquen al teatre i que utilitzen el teatre com a eina de transformació i que volen treballar-lo també en clau d'aquesta justícia global. Per tant, podem imaginar-nos realment en aquests moments a la FEDE entitats de caire molt divers.
Sí, jo també crec que una de les coses principals també és com que en aquest treball d'anar a assenyalar sempre les causes estructurals, no? I treballar des del posicionament a les causes estructurals també s'amplia molt, no? Com deia el Javi, el tipus de treball que es fa, no? Des de les entitats de la federació, i penso que aquí entren des de la importància de la incidència, no? Com que en els últims anys també s'ha desplegat en moltes entitats, la incidència com en els nostres països, no? Que poden ser tots aquells exemples, no sé, ara em venia com al Centre d'Empreses i Drets Humans, no? Que es va aprovar la setmana passada, no? Com de la feina de moltes entitats federades, no? Com totes aquestes propostes que venen d'incidència, que recullen totes les accions de denúncia, de sensibilització, d'educació, que realment forma un ventall molt ampli. No? Llavors, jo m'imagino com és una entitat que treballa per la justícia global, m'imagino molt des d'aquesta reivindicació d'anar a les causes estructurals, no? Com anar a l'arrel dels problemes. Llavors, com ara també apuntava el Xavi, no? Tot el tema de coherència interna, clar, des de l'eix del feminisme sí que hem vist com en els últims anys, no? Jo ho analitzo des d'un punt de vista dels feminismes, com ens han sacsejat com a societat, no? Com en els últims anys, i les entitats no som exemptes, no? I no som exemptes tampoc de tenir relacions de poder desigual dins les nostres entitats, de reproduir dinàmiques, no? Patriarcals, dinàmiques capitalistes, dinàmiques, no? Del colonialisme. Llavors, jo crec que és molt important també veure com no podem estar treballant per un món de justícia global i fer projectes transformadors si abans no ens hem transformat o si en el mateix moment no ens estem transformant a nosaltres mateixos. Llavors, aquí crec que és molt important com la feina que s'està fent en els últims anys des de les entitats també de buscar realment pràctiques transformadores dins les organitzacions que apostin per models més democràtics, més participatius, més horitzontals i que realment facin del lema de posar la vida al centre algú que sigui una pràctica, no? I que no sigui només allò bonic pel que treballem. Llavors, jo crec que aquesta coherència interna és superimportant com en el treball actual de les entitats de justícia global perquè això, que si estem treballant per un món amb més justícia global, estem treballant per la redistribució de la riquesa, del poder, doncs és important que també ho fem a casa nostra. Llavors, com deia el Xavi, a mi també com una de les coses més essencials que veig i que més com també veig important els últims anys és també tot el treball que s'està fent amb partners, amb entitats sòcies, també per buscar com aquestes relacions d'igual a igual i realment donar-nos suport des de diferents punts del món i com realment traçar una solidaritat internacional realment horitzontal. I llavors també, com veien a nivell més discursiu, que crec que també ho hem anat dient, que quan treballem des de la justícia global i les entitats actuals, jo crec que l'important també és com s'incorporen discursos que potser havíem compartimentat molt, entitats de pau, entitats de drets humans, entitats de cooperació, com ho introduïm tot en un mateix discurs que pugui parlar de defensa de drets humans al mateix temps que parla de feminisme, de colonialisme i antiracisme, i com ho fem realment que tot sigui coherent i pugui partir d'una base comuna. Un últim apunt seria, per finalitzar amb aquesta part, només que si la federació, si penseu que la pròpia federació, en el moment de presentar-vos hem intentat explicar que eren els eixos. Llavors aquí tenim dos representants de l'eix d'horitzontalitats i de drets i llibertat i convivència, que són dos eixos que s'han incorporat, diguem-ne, recentment. O sigui, no sé si podeu explicar ràpidament aquesta lògica dels 10 eixos i aquests canvis que també afecten les entitats federades que treballen per la justícia global, també, com dèieu ara, es busca la coherència i no sé si també en la manera de treballar de la federació, diguem-ne, de la pròpia federació, aquests canvis van en aquesta línia també. No sé si voleu incorporar un últim apunt rapidet sobre això. Jo puc introduir la part d'horitzontalitats, perquè ha estat el procés que hem fet com en els últims anys i sí que quan va sortir aquest eix nou d'horitzontalitats sí que venia molt com que s'havia notat molt que tant en la federació com també en les entitats estàvem tenint models de governança que potser ja no responien a les necessitats que tenien. Llavors,
arran de veure algunes tensions entre el que podria ser diferents agendes, o tensions també entre com participaven o com ho feien fàcil perquè tothom participés, vam pensar com, doncs anem a treballar com en un model de governança nou que realment tingui en compte diferents tipus de participacions, diferents tipus de necessitats i respongui a l'actualitat. Llavors, jo crec que això és com una dinàmica que està passant en moltes entitats, que a vegades tenim models que veuen el que havia estat aquella entitat, el que havia estat aquella associació, però no ens plantegem que els models són per actualitzar-los i al final han de respondre a les necessitats actuals i a les persones que en aquell moment formen les organitzacions. Llavors, quan va sortir Horitzontalitats, la idea era aquesta, anem a pensar com fem una federació més democràtica i com realment tot aquest canvi de justícia global també afecta les pràctiques de com ens organitzem col·lectivament en el dia a dia. Llavors, jo crec que justament aquest és un dels eixos, no sé si més pràctics, però que va a veure tot el més intern de la federació i, com dir, sense por, anem a veure què passa, què funciona, què no i què podem anar canviant. I en aquest sentit jo crec que per converses que hem anat tenint amb diferents persones, entitats, sí que és un dels temes que hi ha més calent en les agendes internes de les entitats, que és com fem nous models que realment ens cuidin, que realment ens facin estar bé i que puguem desenvolupar les nostres feines en ambients agradables i també sostenibles. Llavors, l'eix d'Horitzontalitats va sortir per donar resposta a això i per poder anar pensant com fem pràctiques més feminismes, que fiquin més les cures en el centre i poder anar evolucionant també en les governances i les estructures que tenim les entitats. Sí, la Montse comentava d'un altre d'aquests eixos, el de drets, llibertats i democràcia, que ha nascut recentment, que ha nascut d'alguna manera en la cua, diguéssim, d'aquest procés polític que hem viscut també aquí a Catalunya. I per tant, la sensació i la necessitat també d'alguna manera que la FEDE estigués present en aquesta dinàmica que estàvem vivint a casa nostra i d'alguna manera poder reunir en un espai aquelles entitats que han estat també treballant i vetllant perquè en els últims anys a Catalunya respectin els drets civils i polítics, les entitats d'alguna manera puguin participar de manera clara en els processos d'incidència que hi ha hagut a casa nostra, en tot l'àmbit, diguéssim, des del famós referèndum fins a la presó, diguéssim, de líders polítics i de la societat civil. I aquí, per tant, aquest tema és un tema que les entitats els ha impactat plenament i l'hem hagut o hem necessitat poder-lo treballar. I aquest ha sigut d'alguna manera l'espai on fer-ho i d'on han sortit iniciatives com el Som Defensores, que la veritat és que ha sigut una iniciativa en la qual la FEDE ha participat juntament amb altres entitats i grups de la societat civil catalana i que ha permès d'alguna manera que la FEDE no està desconnectada, diguéssim, de les dinàmiques que passen als nostres carrers i a casa nostra. Aquest és un dels eixos que existeix en aquests moments a la FEDE, però hi ha l'eix de migracions, hi ha l'eix que són una mica més històrics, l'eix d'educació, el de pau i no violència, el de comunicació, que està molt actiu. La Júlia parlava fins fa un moment d'empresa i drets humans. Ens agradaria activar amb força un eix de justícia ambiental, que anem treballant i anem posant d'alguna manera una mica les bases perquè de cara a curt plaç, diguéssim, pugui ser també un eix actiu, perquè sabem que és un tema que és molt important. Doncs aquesta estructura, com veieu, està més alineada amb causes concretes i responent a la realitat, diguéssim, que hem d'intentar, com qui diu, parcel·lar en sectors o en la nostra feina, sinó entenent que hem d'integrar totes les entitats que treballen des de diferents perspectives i amb diferents experiències o coneixements en àmbits concrets de treball. Doncs moltes gràcies, crec que ha estat prou il·lustratiu. I ara, com us deia al principi, tenim una primícia, volem presentar-vos en aquesta línia, una mica igual que aquesta mateixa conversa, de continuar aprofundint, explicant la justícia global. Doncs aquesta setmana llancem una campanya de comunicació justament sobre això. I ara li demanaria a l'Anna Palou que entrés i ens expliqués una mica aquesta campanya, que ella és la coordinadora. Hola, Anna. Hola. Em sentiu bé, suposo? Espero que Perfectament, sí. després, ara que ho ensenyarem tot, com hauré d'anar canviant coses d'àudio, espero que em sentiu. És millor que nosaltres tanquem les nostres càmeres? No, com vulgueu, així estic més acompanyada, no?
Com heu dit, que moltes gràcies als dos per aquesta conversa, crec que ha estat molt interessant i que ens ajuda una mica a situar-nos a tots de què parlem, quan parlem de justícia global. Una mica des de l'aniversari dels 30 anys, que va ser, sembla fa molt, però han passat tantes coses des de llavors, però va ser el novembre i desembre que vam llançar la campanya No serveix de res si no és justícia global, on molta gent, i moltes segurament de les que ens esteu escoltant ens vau ajudar a poder difondre-la i arribar a més gent, per una mica posar el concepte de justícia global en el debat públic. Arran d'una mica la crisi que ha generat i la situació d'incertesa de la Covid-19, d'aquesta pandèmia que ha fet que el món s'aturi i que descobrim moltes coses que no funcionen i d'altres que podrien funcionar bé i que potser el nostre ritme frenètic hauria de canviar, vam decidir des de la FEDE, en un primer moment, que havíem de sortir dient alguna cosa i una resposta des de la justícia global en aquesta pandèmia, sobretot a la resposta que s'estava donant de la crisi que podia generar això, perquè no fos un altre cop retornar a primer nosaltres i arreglem la nostra parcel·la de realitat, sinó que aquest abordatge de la crisi i la resposta que s'havia de donar de manera global, perquè mentre hi hagués una persona en algun lloc del món que estigués patint o que estigués infectada, la responsabilitat era col·lectiva. I una mica això és, crec que de tot el que heu debatut ara o del que heu estat parlant és el que es desprèn, aquesta responsabilitat col·lectiva sobre la realitat. Llavors, jo no em vull enrotllar més, però sí que abans d'acabar us volíem ensenyar una horeta abans que la traiem, la campanya surt a les 12 del migdia de la tarda, i us emplacem a estar molt atentes a les xarxes socials, a Twitter, a Instagram i a Facebook per donar-li difusió i ajudar-nos a que arribi més gent, però ja que us heu llevat d'hora i que us heu sumat en aquesta escola d'estiu, us volíem ensenyar una mica de què anava. Hi ha un vídeo que és molt curtet, us l'ensenyarem, i després una pàgina web on recull una mica el posicionament que tenim i també fem 15 propostes per canviar el nou paradigma des de la visió de justícia global, així com us proposem 3 accions d'informació, és a dir, recuperar sessions informatives que hem anat fent per parlar de diferents temes sobre economia o sobre empresa i drets humans, que se n'ha parlat aquí, així com el de demà, que és sobre mobilitat internacional, quin nou model de mobilitat internacional hauríem de tenir post-Covid, que és demà a les 6 de la tarda. Després també recollim propostes educatives, 8 idees clau per educar amb visió de justícia global, perquè l'educació, la gestió de les escoles també ha estat un dels grans debats durant aquesta pandèmia i, per tant, nosaltres també volem aportar la nostra visió. I, finalment, animar-vos a actuar. Sabem que segurament moltes de les que ens esteu escoltant ja sou molt actives, però sí que ens podeu ajudar a difondre la infinitat de campanyes i de plataformes que existeixen i que, per tant, des de la nostra individualitat podem contribuir al col·lectiu. Llavors, jo ja intento compartir pantalla, intento que se senti tot bé, i a veure si podem veure el vídeo i només veure la campanya i dir-vos que estigueu atentes a les 12. Al món som més de 7.000 milions d'habitants amb infinitat de gustos. El 71% de les persones ens agrada ballar. El 44% no ens agrada el primer dia d'escola. Però totes volem aprendre. El color verd és el preferit del 16% de les persones. Encara que la majoria ens agrada respirar aire pur. El 100% volem estar sanes. El 28% cantem sota la dutxa, però absolutament totes necessitem l'aigua per viure. El 75% gaudim mirant l'horitzó. Totes volem ser lliures. Els drets no són qüestió de gustos. Volem el 100% de justícia global.
Em sentiu ara? Sí. S'ha sentit el vídeo? Va, perfecte. Doncs ara no sé si esteu veient la pantalla. Ai, perdó. Esteu veient la pantalla o m'esteu veient a mi? T'estem veient a tu. Vale, perfecte. Doncs tornem a la pantalla. Vale. I llavors, bueno, ara sí, no? Que crec que esteu veient la pantalla. Sí. La web és la de justiciaglobal.cat, sense aquest 100/2, no? Que és de proves. Llavors, res, teniu això, el que us deia, el vídeo, que esperem que us hagi agradat i que el compartiu, aquest posicionament, amb les 10 demandes que fem de canviar sistemes econòmics, de control d'empreses en relació als drets humans, d'establir una renda garantida, de construir societats feministes i antiracistes, disminuir o acabar amb la despesa militar, procés de transició energètica, és a dir, un piló de propostes, la part més d'informació, que és el que us dèiem, la xerrada que tenim demà, així com podeu recuperar altres que s'han anat fent aquests dies. També podeu accedir a la revista Justícia Global, que la vam elaborar en el marc dels 30 anys, així com accedir també a un vídeo pel que fa a identificar una informació en clau de justícia global. El que us deia del tema de l'educació i les propostes educatives que nosaltres fem per una gestió més emocional i més en clau de justícia global, així com alguns recursos. Sabem que les famílies potser estan una mica col·lapsades de tantes propostes educatives, són molt senzilles, pensades en clau d'estiu també, però també algunes propostes per agents educatius que potser, arran de tot el que ha passat, volen també endinsar-se una mica més en aquest món de justícia global. I, com us deia, un munt de campanyes on us podeu sumar i donar suport, que les podeu anar destriant a través d'aquestes tags, d'aquestes etiquetes, des de dret a la salut, a educació, consum responsable o a un munt de propostes. Sí que si no vau veure el vídeo de l'anterior campanya el podeu recuperar aquí, i per aquells que encara us heu quedat amb ganes de més, tenim alguns articles que aprofundeixen a nivell teòric molt més en el que és la justícia global. I res, això, que a partir de les 12 estigueu molt atentes, que us necessitem a totes. Doncs bé, ningú ha aplaudit, jo aplaudeixo el vídeo de la campanya, moltes gràcies. Hi ha molta feina de l'Anna, particularment al darrere. Llavors, us havíem recordat si volíeu fer alguna pregunta. Jo al xat ara mateix només veig una. No sé si voleu aprofitar abans que acabem i incorporeu alguna coseta més, algun comentari o el que vulgueu. Sí que hi ha una pregunta que és Xavi i Júlia, que és relacionada amb l'educació per a la ciutadania global, l'educació per la justícia global, que nosaltres li diem així, que diu, no s'identifica qui ens la fa, però sí que diu bon dia. Llavors, podem parlar ja d'una sisena generació d'educació? Si parlem d'una sisena generació, quina diferència hi hauria respecte a la cinquena, que parlava d'educació per a la ciutadania global? O sigui, ens demanen una mica... El Xavi ha posat cara de ui, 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 però en qualsevol cas està clar que la persona que ens ha fet aquesta pregunta és algú que està treballant de manera específica els temes educatius, però una mica el que ens planteja és si aquest canvi conceptual una mica també comporta canvis en les pràctiques educatives. No hem parlat d'educació i comunicació, no heu parlat molt d'educació i comunicació, però òbviament són dels eixos i de les línies estratègiques de treball de la Federació, d'aquesta i de les anteriors, són de les línies estratègiques de treball. Llavors, ara estem a punt de començar a treballar amb l'Agència Catalana de Cooperació, amb el propi govern. Sembla que ara ja, per fi, sí que tindrem una estratègia d'educació, d'educació que històricament se li ha dit educació per al desenvolupament, educació per a la ciutadania global, i ara nosaltres preferim dir-li educació per a la justícia global, també per ser coherents amb tot aquest concepte. Llavors, potser, no sé si voleu respondre en aquesta... Si sou capaços de respondre en aquesta pregunta de manera específica, el canvi entre la cinquena i la sisena generació, per les entitats que no sou federades o que no veniu específicament de l'àmbit de la cooperació, el desenvolupament, doncs només dir-vos que efectivament en el sector parlem històricament de generacions d'ONGs precisament
per incorporar tots aquests canvis i tota aquesta evolució que ja han mencionat abans el Xavi i la Júlia, que hem anat fent les entitats en les nostres pràctiques i llavors també això ha afectat, òbviament, a les nostres pràctiques educatives. Llavors, Júlia i Xavi, li podeu contestar en aquesta persona que vol saber si hi ha canvis substancials de la 5a a la 6a generació? Jo, contestar no. El que podem és compartir, diguéssim, la inquietud o compartir la pregunta. Jo, amb molta prudència, el primer any que vaig estar a la Junta se'm va demanar que fes una mica, o hi vaig estar una mica més ficat en l'eix d'educació, però això va durar un any, perquè després vam fer una mica de canvi de càrrecs i ja vaig abandonar. I l'any aquell amb la Georgina jo vaig aprendre bastant, la veritat, perquè això una mica com pulpo en un garaje, el món de l'educació té tota la seva dinàmica i les seves lògiques i els que en sabeu molt i ho heu treballat molt, no? Jo diria que, de fet, d'alguna manera, el concepte de ciutadania global està molt vinculat a la justícia global i que, per tant, per mi aquesta és una bona pregunta perquè el mateix eix d'educació la pugui fer i se la pugui treballar durant el curs vinent. Què pot incorporar la justícia global o aquest paradigma en el concepte que més es treballa en aquests moments en l'àmbit de l'educació pel desenvolupament, que és el de ciutadania global. Jo crec que estan molt relacionats i no sabria dir, jo no sé en quin moment apareix o realment ja s'incorpora d'alguna manera la idea de ciutadania global en l'àmbit de l'educació com quelcom en el qual està treballant tothom, però justament abans hi ha un debat que no hem obert i ara no sé si m'atreveixo a fer-ho amb els 3 minuts que ens queden, no? Però si en algun lloc hem tingut d'alguna manera com tensions o dificultats, més aviat és en la tensió que es genera entre tot l'àmbit del desenvolupament sostenible i el paradigma de la justícia global. Parlem molt dels ODS, dels objectius de desenvolupament sostenible, i aquí sí que és veritat que a vegades pot haver arribat a entrar en tensió o en col·lisió dues agendes que tenen molts punts en comú, que estan molt relacionades, però que en alguns àmbits, diguéssim, xoquen. Clar, en l'àmbit d'educació es parla d'educació per la ciutadania global i jo crec que aquesta idea de ciutadania global està molt vinculada a la idea de justícia global i que d'alguna manera no crec que el paradigma de la justícia global demani de fer un canvi molt gran en l'àmbit de l'educació per la ciutadania global, sinó que més aviat s'interrelacionen molt bé. O sigui que en aquest sentit jo diria, mira, feina per l'eix d'educació durant el proper curs de pensar què realment pot incorporar i quines bones pràctiques poden néixer, diguéssim, del fet de plantejar-nos o de viure en aquest nou paraigües que és el de la justícia global. Però potser en educació és on potser jo veig menys tensions o menys per tot el que jo he llegit de ciutadania global, que és poquet. Sí, jo també amb la mateixa prudència tampoc no vull només compartir com el mateix que deia el Xavi, que jo crec que justament com de ciutadania global, justícia global, no demana com una neteja de paradigma supergran, sinó que sí que és com treballar amb més profunditat els temes que dèiem, d'interconnexió, de responsabilitat, de coherència interna, de coherència a nivell de propostes de treball, i crec que aquesta seria com la proposta de la justícia global. Però, com diu el Xavi, penso que no és un borrón i cuenta nueva, sinó que realment és com que ja es anava molt en aquesta línia i he seguit treballant com en alguns punts que potser són els que fan més des de la justícia global aquesta proposta de realment de responsabilitzar-nos i de prendre consciència també de quins rols de poder reproduïm i com ho fem, que potser també és la banda que cal incidir més. Doncs aquí al xat no tinc cap altra pregunta. Llavors, si ningú s'anima, s'atreveix una mica a fer una última pregunta. Va? Sí? No? No? Sembla que ningú escriu. Em diu la Georgina. Georgina és la nostra tècnica d'educació. Llavors em diu la Georgina, Júlia, que t'ha escrit. No sé si vol que diguem alguna cosa. Però suposo que t'ha enviat algun WhatsApp o alguna cosa, ¿vale? Però, en qualsevol cas, estem on time total, o sigui, vam dir una hora i estem una hora exacta. La podem posar a pantalla i que parli a la Georgina? Això és una pregunta o és una afirmació? Anna? Vull dir, no sé si la Georgina... Jo no tinc res de la Georgina, o sigui, estic mirant a... No t'amoïnis, no sé si... Ara, perdoneu, si la Georgina vol parlar directe... Perfecte, doncs ara entra la Georgina, llavors. Vale, perfecte. Molt bé, i en comptes d'escriure WhatsApps, que ens ho expliqui a totes. Georgina, bon dia. No et veiem. Ara, sí et veiem. Hola, bon dia. A veure, tens alguna cosa que... Georgina és la nostra especialista en educació
per a la ciutadania global, per la justícia global. Ens pots aclarir aquest detall de la persona que ens ha fet aquesta pregunta? Pots alguna cosa a afegir? Activa't el micro, Georgina. El micro. Perdó, bon dia. És que com he improvisat això, en la línia del que comentaven el Xavi i la Júlia, realment tampoc és que hi hagi un salt tan qualitatiu immens entre parlar d'educació per la ciutadania global i parlar d'educació per la justícia global. Sí que és cert que des de l'eix d'educació, de fet ja portem un parell, un any llarg treballant en un document que espero que al setembre pugueu veure tots, que serà un document de posicionament que en una mica explicarem què entenem per justícia global. I ja fem una mica aquesta reflexió sobre com ha anat evolucionant el concepte i de què parlem quan parlem d'educació per la justícia global. Jo, si hagués de dir algun canvi, crec que així com ciutadania global posa molt l'èmfasi en la presa de consciència, que formem part d'una ciutadania planetària, que tenim la nostra responsabilitat, educació per la justícia global va un pas més enllà perquè incorpora ciutadania global, però sí que a l'incorporar el terme justícia global doncs sí que és una mica més política. Sí que volíem donar-li com el mateix procés que ha fet la FEDE, quan va triar el nom i no ens quedàvem amb Federació d'Organitzacions per la Transformació Global, ens semblava molt genèric i volíem parlar del concepte de justícia i parlar de drets. I crec que amb educació hem fet el mateix. Hem volgut evidentment també hi ha tota la part de presa de consciència, però creiem que també hem de ser actors molt més rellevants en el canvi, i en la identificació de les injustícies, de les vulneracions de drets i poder, des de l'educació, prendre consciència i fer canvis. I potser a vegades la ciutadania global, això, des del meu punt de vista, suposo que això és un debat molt, molt gran també dins del sector de les entitats que treballen en educació, però potser li ha faltat com aquest de passar a l'acció. Potser justícia global, diguéssim, que interpel·la més a passar a l'acció, a més des de joves, nens, vull dir, tothom té un rol a fer, a desenvolupar i a canviar des de la seva petita esfera, anar transformant la societat. I res, simplement comentar-vos que espero que al setembre puguem treure aquest document que està ja en maquetació, que es diu Educar per a futurs alternatius, guia per entendre l'educació per la justícia global, i també mencionar que les generacions, també és veritat que des de l'EIJ hem fet una mica una crítica a això del model de generacions d'EPD. No ens agrada molt parlar de generacions perquè al final creiem que les activitats d'educació al final estan formades a vegades per diferents activitats que poden pertànyer a una generació o una altra, i que al final no existeix una EPD, perdó, és que l'EPD sempre em surt, una educació que sigui 100% cinquena generació, 100% quarta, 100% tercera, sinó que al final és una mica més barreja i que el que ens interessa i que, a més, també, quan arribes a treballar a un centre educatiu o a un esplai o a un barri, pot ser que necessitis partir d'experiències o de propostes educatives que corresponguin a una generació més anterior perquè en aquell lloc no s'ha treballat gens. No pots plantejar-te una acció d'una activitat que sigui molt top, per dir-ho d'alguna manera, perquè seria molt complicat. Aleshores, sí que hem fet una mica una crítica ens ha servit molt el model de les generacions de la Manuela Mesa, ha sigut molt útil durant uns anys, però ara nosaltres creiem que potser podem superar-lo. I ja està, seria una mica això. Espero que hagis respost a la persona. Bé, doncs suposo que tot el que diu la Georgina, el Xavi i la Júlia els sembla bé, no? O sigui, no tenim res a debatre de res ni replicar, perfecte, per això tenim especialistes en educació. Moltes gràcies, Georgina, per entrar i aclarir-nos això. I res, doncs ens acomiadem. Acomiadem aquesta primera sessió de l'Escola d'Estiu de la FEDE.cat, Organitzacions per la Justícia Global. Us agraïm molt a tots i a totes el que ens acompanyeu, que hagueu decidit passar aquesta estona amb nosaltres. Moltes gràcies. I per suposat, Xavi i Júlia, moltes gràcies pel vostre temps i acompanyar-nos avui. I res, només dir-vos que moltes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que us hagi agradat i que alguna cosa més, si teníeu inquietud sobre el concepte de justícia global, haver-vos ajudat una miqueta a aclarir alguna coseta. I res, que ens veiem a les xarxes, que ens ajudeu també amb la difusió de la campanya si us ha agradat i que, com deia ara la Georgina, tots som agents de canvi, cadascú des del lloc, l'edat, la circumstància, el moment,
en què estigui tots som agents de canvi d'aquesta transformació i agents actius en la cerca d'aquesta justícia global i doncs us convidem a seguir pendents del que vagi sortint de la FEDE.cat. Moltes gràcies i bon dia i feliç setmana. Gràcies a tothom. Bon dia. Adéu. Adéu, gràcies. Adéu.